Tindre una mascota és una gran responsabilitat. Pel seu benestar i pel de totes les persones que conformen Xàtiva, és important que el teu veterinari li posi el xip quan tinga 2 mesos. Registres el seu ADN en el cens municipal. Controles les seues pautes de vacunació i desparasitació. El passeig és el millor moment per a gaudir del teu gos, però recorda, hi ha altres persones que utilitzen els carrers i jardins. Abans d'eixir de passeig, no oblides les bossetes per a recollir els seus excrements. Una botella amb la meitat d'aigua i l'altra meitat de vinagre per a diluir l'orina i evitar mals olors. El teu gos ha d'anar sempre en corretja. Podràs soltar-lo en els pipicans. Seguir aquestes senzilles pautes ens ajuda a conviure millor. Una ciutat neta, una ciutat per a viure.